Per mi, l'acceleradora ha significat innovació. La Judit Anido, soc la CEO cofundadora de Nueix Therapeutics i a Nueix el que fem és desenvolupem fàrmacs pel tractament del càncer, però la nostra aproximació té una vessant molt especial i és que estem especialitzats en un tipus de proteïnes molt particulars, que són les proteïnes desordenades, que són proteïnes que no tenen estructura secundària o terciària i que històricament han sigut considerades impossibles d'abordar farmacològicament. Un exemple molt clar d'aquest tipus de proteïnes són els factors de transcripció i, de fet, a Nueix estem especialitzats en crear fàrmacs per inhibir factors de transcripció que sabem que són importants en el desenvolupament del càncer. Això és el que fem nosaltres. Doncs l'acceleradora i el programa del Barcelona Health Booster ha sigut molt important per nosaltres perquè som una empresa amb una base científica molt important. Això vol dir que hem desenvolupat a Nueix una tecnologia, que és aquesta tecnologia que ens permet trobar fàrmacs que inhibeixen aquests factors de transcripció, però això requereix de fer molt treball de laboratori i de tenir molta expertesa en moltes àrees del desenvolupament de fàrmacs. I tenir aquest accés a l'acceleradora ens ha permès tenir sobretot accés a aquest espai de laboratori dintre del parc científic i tenir accés també a totes les facilities, a tots els serveis professionals que ofereix aquest entorn, que és únic a tota Europa i sabem que hi ha molta competició. Llavors, poder accedir a aquest espai ens permet desenvolupar la nostra tecnologia i els nostres programes, que sense això hagués sigut impossible, perquè nosaltres no podem treballar només amb un ordinador, necessitem treballar en un laboratori i fer experiments. En aquest sentit ha sigut fonamental i també tenir accés als diferents programes de formació i mentories que ens han ajudat també a obtenir experiència o obtenir coneixement en àrees que són molt importants per desenvolupar els nostres programes. De fet, Nueix ha crescut moltíssim en aquests 3 anys. Quan vam unir-nos al programa, Nueix era gairebé un projecte que s'estava creant. Ara som més de 20 persones a l'empresa i hi ha un parell de fites de les quals estem molt orgullosos com a empresa. Una és que vam aconseguir l'any 2023 tancar una ronda de finançament amb la qual estava suportada per uns inversors locals molt importants, que són els Avis Partners, però també per primer cop a Espanya vam estar invertits per Sofinova Partners, que és un inversor situat a França, a París, que és un dels més importants a Europa i que no havia fet fins ara cap inversió a Espanya, perquè no havien trobat un projecte suficientment potent per invertir. Això ens fa estar molt orgullosos perquè crec que parla de la qualitat de la feina que fem a Nueix i també de la qualitat de la feina que es fa aquí, a Barcelona. Llavors aquesta és una fita per nosaltres que va ser molt rellevant. La segona fita que m'agradaria destacar també és que en aquest any 2024 a Nueix hem aconseguit un punt d'inflexió com a empresa. Nosaltres intuíem i sabíem que la nostra tecnologia tenia molt de potencial per trobar fàrmacs per diferents factors de transcripció o proteïnes desordenades que són importants en càncer. Però això encara no teníem les dades per demostrar-ho clarament. En aquest any 2024 hem desenvolupat totes aquestes dades que ara sí confirmen el gran potencial de la nostra tecnologia i això s'ha permès constituir-nos o consolidar-nos com una empresa plataforma i a la vegada començar a construir el nostre pipeline, que vol dir que ara estem obrint o començant nous programes o diferents programes que estan dirigits a diferents factors de transcripció, cadascun d'ells rellevant en diferents tumors, en la qual ara realment estem començant a ser una empresa pipeline que té diferents programes que són rellevants i que adreçaran necessitats mèdiques molt clares per a molts tipus de pacients. Doncs si miro el futur, veig a Nueix sent una empresa pionera en el desenvolupament de fàrmacs contra proteïnes desordenades. Ara mateix al món no hi ha cap altra empresa que tingui una tecnologia comparable a la nostra en quant a nivell d'innovació
i en quant a nivell de coneixement i entesa de com podem inhibir aquestes proteïnes desordenades de manera efectiva. Pensem que tenim una tecnologia altament eficient i hi ha molt de potencial, un altre cop, per inhibir moltes d'aquestes proteïnes desordenades, en la qual creiem que ens podem posicionar molt clarament com a pioners i empresa que lidera aquest sector de proteïnes desordenades.